Aquesta composició és el resultat del projecte col·laboratiu Catifa de Sierpinski a Catalunya. El Col·legi Sant Gabriel ha coordinat l'activitat que està promoguda per la Universitat d'Almeria i serveix per commemorar el centenari de la primera descripció del fractal. El concepte matemàtic del fractal és una forma matemàtica que ara es va repetint contínuament, és a dir, cada vegada que es va fent més petit es repeteix la mateixa forma. I tot això es pot trobar en art, hi ha pintors que sí que utilitzen aquesta tècnica per pintar, i bueno, a la natura també es pot trobar, en alguns aliments es troben aquesta estructura matemàtica. Aquest any 2016 es compleix el centenari de que el matemàtic Sierpinski va crear aquesta composició, i en honor d'aquest centenari hi ha un projecte europeu on participen 27 països de muntar en cada país una catifa d'aquest estil. La que estem muntant nosaltres és una sessió d'iteració que recull el treball de molts centres de Catalunya, i quan acabem aquí l'enviarem a Almeria, on es farà el muntatge general d'Espanya. L'alcalde Carles Ruiz ha destacat la feina feta com a exemple per apropar els nens i nenes a les matemàtiques. Sí, és una mostra del que pretenem també fer a nivell de ciutat amb la nova biblioteca que volem especialitzar precisament en divulgació científica, i avui això ens mostra un exemple col·laboratiu perquè han participat més de 1.100 nens i nenes de Viladecans i 4.000 de tota Catalunya per fer aquesta imatge fractal, no? Aquesta catifa de Sierpinski, que és una manera divertida de practicar la matemàtica, d'ensenyar que moltes vegades la matemàtica, en aquest cas els fractals, està també a la natura, com hem vist també amb el bròquil que ens han portat els alumnes. En aquest projecte també han participat alumnes de les escoles Doctor Trueta, Àngela Roca, Martí i Pol, Mediterrània, Montserratina, Marta Mata i Germans Amat Targa, i de l'Institut Mestres i Busquets.